L'equip d'Icat Kids, confinat, com estan? Aquí els teniu. Són la Mar, en David i en Pau. I algun personatge sorpresa més. Bé, setmana de confinament 3, com ho porto? Bé, doncs ja aquests tants dies que portem a casa, la veritat és que ja m'estan començant a afectar, m'estan començant a posar sentimental, i amb això arribo a que recordo quan podíem sortir de casa. Quan podíem sortir de casa, doncs jo em situo per allà el 2015-16, quan jo tenia per allà 13 anys també, i feia màgia. Fer màgia, un acte que tots i totes de petits i petites segur que en algun moment ens va donar per fer-ne. Lo típic que et regalen el Màgia Borràs, si no te l'han regalat, doncs no tens infància. I bé, doncs a mi la màgia em va donar tan fort, no? em va motivar tant que bé, doncs vaig anar també a una escola de màgia, a aprendre'n i res, a fer trucs, no? I amb això de la màgia també era per l'època on vaig començar a fer vídeos. Petitíssim. I no els feia en Instagram. Els feia al Google més. Que malauradament, doncs ara ja no està amb nosaltres. Com que ningú el feia servir, només jo, doncs l'han decidit tancar. En fi, doncs, ja que he recordat tot això, doncs vaig a fer un truc de màgia, no? Clar, no, poca cosa més podem fer ja, a part de mirar més l'Instagram, fer esport a casa i espantar els fantasmes que hi ha. David Potter i la seva màgia. Bé, aquí tinc dos fitxes, d'acord? Una tinc negra per un cantó, blanca per l'altre i l'altra el mateix. Ho podeu veure, toqueu-les. No les podeu tocar, per tant, continuem amb el truc. Bàsicament no té cap truc més, o sigui, són dos colors diferents, d'acord? Doncs ara mireu, perquè si nosaltres comencem a refregar una fitxa amb l'altra, podrem obtenir un color. Aquí, el blau enmig del blanc. Però també, si ara freguem aquest color amb aquest altre, podem obtenir que les nostres fitxes es tornin de diferents colors. Màgia Borràs! Ara què? El Mago Popki? I bé, fins aquí el meu mini-show de màgia i també la meva explicació de quan era petit i em feia. Apa, cuideu-vos molt! Que ja ho sabem. Ja sabem que tens una mansió més gran que la del Messi. Ja sabem que el teu jardí és més gran que el Camp Nou, eh? I ja sabem que ens hem de quedar a casa. No cal que ens recordis que tens una mansió impressionant i que nosaltres ens hem de quedar a casa en el nostre piset, eh? No cal que ens ho recordis. I a més, que jo no puc deixar el meu pis perquè... perquè està molt bé, perquè tinc una habitació per mi i perquè tenim un petit balconet, que no hi cap gaire gent, però el tenim. Per solucionar aquesta situació, se m'ha ocorregut una cosa i és que aquestes persones tinguessin un acte de solidaritat amb nosaltres i poguessin compartir un tros de les seves terres amb nosaltres. Jo crec que si una sola persona d'aquestes compartís les seves terres amb, per exemple, tota la població de Catalunya, més o menys, cada persona tindria uns 100 metres quadrats més, aproximadament. O sigui que jo crec que no estaria de més. Jo ho deixo aquí. Si algú vol fer-me cas que em pagui, jo crec que beneficiaria a tothom i estaria molt bé. Ho deixo aquí. Que passeu un bon confinament. Un beat d'un minut amb Lime Machine. Ready? Go! Molt bé, anem a fer un baix. Go! Ja el tenim, el baix! Un teclat. Dos, tres i... I
ara falta la veu. Anem a fer una veueta. Yeah, yeah, yeah. Stress. One minute, only. Ja ho diria. Ja ho diria.